Bé, bona nit. Primer de tot, deixi'm expressar la meva tristesa per la poca promoció que s'ha fet d'aquesta audiència i la poca gent que som aquí en dona fe. Un altre cop hem tornat a fallar amb el mateix. A partir d'aquí, compten els 5 minuts. Bona nit. En nom de les entitats que represento, insisteixo de nou, com des del començament, com des de fa 4 anys, en les nostres reivindicacions. Informació i lideratge. Perquè si bé és cert que estem més bé que no estàvem, encara estem lluny d'on hauríem d'estar. Per nosaltres, les obres de l'AVE han estat una dura derrota. És veritat que aviat començaran a arribar trens i que portaran molts visitants i que tot serà glòria. Però els veïns que hem patit les obres no estem contents de la gestió que se n'ha fet de les molèsties i les afectacions. No ens hem sentit acompanyats, escoltats ni respectats. Però volem que aquest desastre serveixi per no repetir errors. I és amb aquest esperit que venim a la segona audiència pública per proposar, per demanar i per sumar. Ara tenim sobre la taula les fases 2, 3 i es veu que 4 del projecte ferroviari de Girona, és a dir, el soterrament del convencional i el desmantellament del viaducte. Per nosaltres, el veritable projecte que durà el progrés a Girona. Vostès parlen de 4 anys més d'obres i d'un pressupost de més de 300 milions, però no es poden sorprendre que hi hagi veïns que ho sentin per primer cop i que donguessin les obres per finalitzades. Per això continuem demanant informació. Avui, per primer cop, alguns sentiran i veuran que part del projecte, la totalitat de Sant Narcís, es fan en superfície, foradar des de dalt, fer i posar pantalles i tornar a tapar. Avui, per primer cop, hauríem d'haver parlat de molèsties i afectacions que fins ara no s'han tingut en compte o no s'han explicat ni prou ni gens. Com seran, de quin tipus i a quina distància treballaran en superfície, quines mesures de protecció i com s'evitaran els sorolls. Quines mesures de protecció hi haurà, per exemple, per l'escola Cassià Costal i per als seus accessos? Com es soluciona el projecte el risc que representa que una màquina de 100 tonelades treballi a menys de 10 metres d'una escola en ple funcionament? Per on passaran els 280.000 camions que trauran el material si desapareix el carrer que s'ha usat fins ara? Com afectarà el trànsit del tren convencional mentre duren les obres? I com afectarà el trànsit d'entrada i l'intern dels barris afectats? Tenen pensat que en algun moment el tren de l'AVE i el convencional, mentre duren les obres, han de compartir el túnel? És el fonament de la nostra proposta del tercer rail. Com es soluciona el projecte de la segona fase del ramal que porta a Flaçà? Quins són els motius reals que fan abandonar la proposta? Ho sento, però ens hauran de tornar a explicar i més bé. Com queda la part del parc central que no s'arregla ara, el que els antigament en parlàvem del segon pulmó de Girona i a Sant Narcís en diem zona zero. A partir d'ara potser ens hauríem de plantejar que en les properes audiències hauríem de convidar els veïns de Llençals, de Bordils i poder també els de Salt, pel que hem vist ara mateix. La ciutadania ha de saber el sacrifici que se'ns demana a una part important de la ciutat. Només així s'entendrà per què exigim totes les garanties que el pressupost hi sigui i que si les obres comencen no s'aturin. Garanties i responsabilitats en cas que no sigui així. Per si no els queda clar, ho repetiré. Nosaltres volem que es facin les obres de millora del tren convencional, però no a qualsevol preu, i sobretot si paguem els de sempre. I els veïns de les zones més afectades, els que més paciència haurem de tenir, els que més hem patit i que continuarem patint, aquests perdem sempre. Si hi ha pressupost i es tira endavant, perquè seran 4 anys més d'obres, insisteixo, molt pitjors, molt més empipadores i molt més molestes que les que ja hem patit fins ara. Es poden arribar a imaginar què vol dir la totalitat de l'obra en superfície? Jo la veritat és que comptava que hi hauria més d'un dibuixet, amb algun exemple d'algunes altres obres per explicar-vos-ho. Fins a data d'avui encara no hem sentit en cap moment que el projecte doni compensacions a les zones afectades. Això sí, quan s'acabi de fer l'obra, ja hi ha propostes per fer un debat a nivell de Girona sobre què cal fer amb els espais alliberats. Oblidant que potser per haver patit tant hi tenim algunes expectatives i il·lusions i fins i tot algunes promeses de l'anterior govern. Si hi ha pressupost però no prou i s'acaba el pressupost, la zona la deixaran empantanegada durant tants anys com tinguin haver de menystenir-nos. Les afectacions contemplen talls i pèrdues de carrers i d'espais públics importants per al barri i per la ciutat. Cal recordar-los els casos de l'N2? Ens podem permetre un empantanegament com l'N2? Quina garantia ens donen que l'obra s'acabi? I si per culpa de les retallades de les directrius d'Europa, de noves conjuntures intereconòmiques, de la crisi o d'altres excuses,
quines serien les accions que podem exercir com a ciutadans per no tenir una macroinfraestructura seccionant la ciutat. I la tercera possibilitat és, si no hi ha pressupost mínim garantit, com quedarà el Parc Central? Nexe d'unió del barri i el comerç amb la resta de la ciutat. En aquest cas, els demanem que siguin valents i responsables per demanar tots junts que les obres s'aturin momentàniament, fins que el país es recuperi, i més endavant també tots junts exigir que recuperi el projecte. Volem saber quin ha de ser el compromís d'inversió mínim que ha de tenir Foment per decidir si continuem o si ho aturem. Volem tenir clar com seran les obres, quines les afectacions, quan començaran els terminis reals i sobretot quan s'acabaran. Els demanem informació. I no només la demanem al govern. Els demanem lleialtat i unitat a tots els partits. Els recordem que tinguin present que els més afectats som els veïns, que alguns han marxat, que ja han tancat negocis i comerços, que ens han trinxat físicament i socialment els barris afectats. Els demanem lleialtat i lideratge. No n'hi ha prou amb dir que es donarà suport als veïns i comerciants afectats. Volem que es creï una oficina municipal on adreçar-nos. Volem que es digui qui serà el responsable municipal de recollir i gestionar les queixes i les demandes si s'esclau. Volem que aquest cop es parli de compensacions i indemnitzacions des d'un inici. Volem que es faci un pla de xoc, no només per mantenir, sinó per reforçar i recolzar el comerç de la zona. No volem continuar sent la zona zero. Zero inversions, zero seguiments, zero indemnitzacions, zero compensacions, zero reposicions i zero arbrat. És probable que estiguem fent la feina... És probable que estiguem fent la feina bruta a algú que pugui haver decidit que les obres no es facin. Ara per manca de pressupost i més endavant per manca de ganes. I usi els recels dels ciutadans per excusar-ne de no complir la promesa feta a la ciutat. I d'aquí molts anys, quan el país es recuperi i tornem a demanar una xarxa ferroviària en condicions, algú tingui la barra de fer-nos en responsables de l'aturada. Però el politiqueig no ens ha d'evitar de demanar responsabilitats, dignitat i seny. L'únic responsable, si es fan o no les obres, serà Foment. I ni els calen excuses ni els calen raons. Els estem demanant unitat, lleialtat davant de Foment defensant els interessos dels gironins. La nostra prioritat ha estat, és i serà el tren convencional. És el que fem servir. Vàrem acceptar el projecte de l'AVE perquè vostès ens van dir que era la raó que faria possible la gran actuació del projecte del convencional. Els vàrem acceptar que separessin els projectes per motius de seguretat i fins i tot els vàrem acceptar, no sense recança, que es comencés per l'AVE i es deixés el nostre per més endavant. Nosaltres volem un tren convencional de primera, amb horaris, amb mitjans, amb estacions i recorreguts per a gaudi de tots els que el fem servir a diari. No hem suportat 4 anys d'obres megalòmanes per aturar-nos ara. Però som conscients que ara per ara han canviat les condicions i els estem demanant garanties i unitat. Que no es comenci si no es té el pressupost garantit i tenim masses dubtes que sigui possible. I ho fem ara que ens toca el nostre de tren. No estem disposats a donar-los cap carta blanca perquè ens menys tinguin i obliden com ho han estat fent fins ara. Potser ara no és el moment de... Esperem de vostès, tots, govern i oposició, la valentia de parar-les ara i la d'aconseguir que es comencin quan es recuperi la situació econòmica i social d'aquest país. En tot cas, veient tant dubtes, no els sembla que ens mereixem, si més no, parlar-ne? Promoguin un estat d'opinió, creïn debat i, si convé, facin una consulta. Debat vol dir informar i un ciutadà informat és un bon aliat. Volem el debat que ens varen negar fa 10 o 12 anys. Volem poder decidir si ara, que sabem les noves condicions, ens compensa l'obra. Qui sap, potser els ho sorprenem i som més trempats del que es pensen. I sí, senyor alcalde, segurament m'he passat dels 5 minuts que varen pactar, li agraeixo que no em renyi i que m'hagi deixat acabar. Però algú de vostès ha provat de condensar 4 anys de passat fosc, un de present incòmode i 15 de futur incert en 5 tristos minuts? Gràcies i bona nit. Gràcies.